Bueno, doncs, bon dia. Jo presento una altra eina de Diputació i Hòstica amb temes d'espais verds. Aleshores, el que us presento és una eina perquè molts municipis tenen la dificultat de saber exactament cap on han de dirigir la seva gestió exactament en els espais. Perquè no solament s'han de valorar aspectes ambientals, sinó també socials i d'altra mena. Aleshores, hem intentat crear aquesta eina tipus checklist, que primerament el que vam fer és consultar molts documents a nivell arreu del món, experiències de ciutats, etc. Però bàsicament... hi ha quatre documents bàsics. L'índex Urbio, avaluant la sostenibilitat, biodiversitat, mitigació i adaptació al canvi climàtic. El Green Factor de Helsinki, el Sustainable Sites Initiative dels Estats Units i el Green Parks for Mars. Tot això doncs, ha sigut bàsicament amb el que hem basat el desenvolupament d'aquest checklist. A partir d'aquí s'han especificat 6 aspectes claus i 30 indicadors. Aspectes claus que poden ser com els aspectes de projecte, aspectes de biodiversitat, del manteniment dels espais i indicadors, doncs, per exemple, com diversitat d'hàbitats. Cada indicador especifiquem el sistema de recollida de dades, la documentació, les dades que cal consultar, el sistema d'avaluació emprat i quins són els valors de puntuació. I aquí teniu una imatge de les diferents dades o fulls que s'han d'omplir amb les dades. A part de les instruccions teniu la fitxa general de l'espai, dades generals de l'espai. Hi ha 6 aspectes claus que us veieu aquí, projecte social, ambiental, biodiversitat, materials i manteniment. Per cada un dels aspectes s'han d'omplir tota una sèrie de dades. I el full de resultats. A més tenim el full de qüestionaris, dic qüestionaris perquè per exemple temes com la biodiversitat, que és bastant complexa, s'han d'omplir una sèrie de fulls annexes i a partir d'aquí s'omple el general de biodiversitat. I també un full d'inventari dels diferents elements que podem trobar en aquest espai. Un cop tenim plens tots aquests fulls, ens surten el full de resultats. Tenim un full general, que pot ser la informació bàsica d'aquell espai, en el que tenim un caixetó a dalt de tot amb les dades bàsiques i una fotografia, un altre calaix en el que hi ha el valor general de l'espai que ens ha sortit amb comentaris o consideracions si és necessari i un gràfic bastant visual en el que podem veure que els diferents 6 aspectes quina puntuació han obtingut. I a baix teniu un calaix amb els resultats per a cada un dels aspectes generals i aquí sota, aquestes rodonetes, doncs són per cada un dels aspectes quina puntuació ha assolit cada un dels indicadors. Val? Per què ens serveix aquesta eina? Doncs, bàsicament, què ens permet? Doncs ens permetrà fer una avaluació global del grau de sostenibilitat que tenim a l'espai, quins indicadors no tenen aquell resultat que esperem i que per tant hem de fer incidència i actuar, ens permet reconèixer fàcilment els aspectes clau a millorar i a partir d'aquí doncs, podem prendre decisions en la gestió basada en dades concretes i facilita el camí per aconseguir la millor adaptació al canvi climàtic. Properament, aquesta eina és, encara no, o sigui, ja està, però vull dir, no l'hem difós encara, però farem una presentació, una jornada formativa, informativa per ensenyar com s'utilitza i què en podem treure d'ella. I em sembla que m'ha sobrat molt de temps. Doncs, sí? Moltes gràcies.